Com es gestionen les poblacions? Primer de tot, el que hem de tenir claríssim és el que és una població en termes científics, i és un conjunt d'individus de la mateixa espècie que viuen en una mateixa regió en un mateix temps. Si ens centrem en el comportament entre els individus, la ciència es classifica en 3. Una població familiar és quan els individus estan emparentats entre si. Les poblacions gregàries són aquelles que van juntes però no estan emparentades familiarment. El que tenen és una necessitat. Podria ser buscar aliment, una migració, i per exemple serien aus que estan migrant, bancs de peixos. Les poblacions socials són les més organitzades. Els seus membres respecten una jerarquia perquè sense organització difícilment sobreviurien. Heu vist mai un rus d'abelles per dins? Organització pura. I les poblacions colonials, que són menys vistoses però superinteressants, provenen tots del mateix individu perquè es reprodueixen de forma asexual. Són algunes algues, bacteris i coralls, i fixeu-vos que els individus sempre estan junts. Les poblacions formen part dels ecosistemes i estableixen relacions entre elles, totes amb totes, i com ja us he dit més d'una vegada, a la natura tot està connectat. Per tant, és importantíssim que hi hagi mecanismes de regular aquestes poblacions, perquè si no, no es pot garantir ni la seva supervivència ni la conservació de la biodiversitat. Si comença a créixer de forma descontrolada, per exemple, una població de cérvols, com que són herbívors, aniran menjant-se totes les plantes i hi haurà un punt que eventualment no hi haurà aliment per als cérvols. I què passarà? Doncs que alguns no podran estar sans, s'aniran emmalaltint i moriran. Un altre exemple. Imagineu que una població de conills creix de forma descontrolada perquè no hi ha depredadors. També es dona el cas de la competència intraespecífica. Els individus de la mateixa població competiran entre ells per a veure qui s'endú l'aliment. Ai, la llei de la selva. El més gran acaba amb el més petit. O la competència interespecífica. Per exemple, els vegetals competeixen pel sol. Els pins són uns grans experts en això. Creixen molt ràpid perquè un cop estan amunt, tot el sol és per ells. Davant d'aquestes alteracions, la natura s'autoregula. Hi ha espècies que migren, però què passa? Que aquí els humans també tenim la nostra. Quan nosaltres fem que una espècie no tingui depredadors, què hem de fer? Doncs fer nosaltres de depredadors. I d'això se'n diu gestió cinegètica. Els caçadors que cacen porcs senglars perquè no hi ha depredadors, o cacen cérvols perquè tenen molt d'aliment, etc. Ja ho veieu, els ecosistemes són ultradinàmics i lo fantàstic seria dir deixa que facin la seva, que s'autoregulin, però és que els humans també fem la nostra i tenim una responsabilitat. Quin tipus de població hi ha en un formiguer? Gregària, familiar, social, colonial. Les formigues d'un formiguer s'organitzen per cobrir totes les necessitats de la seva població. Hi ha les que treballen carregant els aliments, les que defensen el territori i fins i tot tenen líders. Tot un exemple de població social.